un típic cas d'emotionally un unavailable. No. Sí, Toni. Tu no, has no. de ser... No, no, jo no soc unavailable. I ara això canviarà avui. No, perquè tu has de ser... No, no té res a veure... Rato. Tu has de ser... La gestió de les emocions... No, deixa'm estar. La gestió de les emocions no té a veure amb el tacte. Oh, i tant. No, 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 no. Sí, amb el tacte. Toca'm una teta. Toca'm una teta. Vols teta? No. Què t'ha de dir? Has de ser més emotional, available. Com és? A tu et passa que ets... Ho diu tothom, Toni, que estàs agarrat. Estàs agarrat. Estàs agarrat. Què t'està passant, Toni? És el mòbil, és el mòbil. Has de ser més a la vella val tocar. Vale, sí. Ay, ay, monchito. Gràcies, eh? Per les meves emocions està molt bé.